siguin realistes, és impossible, vull dir, falten professionals que estiguin al carrer, perquè tots els comercials ja tenen el seu dia a dia, més tot el que ve ara, tots els muntadors tenen la seva feina més la que ve ara, totes les fàbriques tenim la nostra feina més la que ve ara, i evidentment tot això és precipitat, però bueno, ho anirem fent a la mesura que puguem fer, com tots els fabricants, està clar. Llavors necessitem que comenci a entrar personal nou, que comenci doncs, a treballar a nivell tècnic, i efectivament hem de reforçar les plantilles amb el personal que trobarem i el que tenim propi, lògicament. Nosaltres actualment som unes 80 persones entre les tres fàbriques que tenim, dues aquí a Barcelona i una a Gran Canària, i actualment estem dedicats totalment a tot aquest tema, però no podem oblidar que tenim el nostre dia a dia, que són centres comercials, retail, seguretat, joieries... Clar, tot aquest tema no es deixa, és a dir, tot això és de més a més, amb la qual cosa hem d'entendre que ara hi haurà un sobreesforç a nivell de feina. El que passa és que, evidentment, estem buscant i en recerca de personal professional que ara mateix, en aquests moments, ens falta a tots. Tota la integració d'aquestes portes en el mercat real, és a dir, que quan ja estiguin muntades, requerirà d'uns mesos. És a dir, és impossible ara mateix tenir recursos personals, a més, en destins diferents, vol dir que hi ha moltes distàncies que s'han de cobrir, s'han de fer pressupostos, han d'acceptar pressupostos, el pressupost 2022 ja està exhaurit, segurament entrarà l'any que ve, però clar, tothom vol tenir números per l'any que ve començar a fer un pla de treball i començar doncs, a muntar i a instal·lar aquestes portes de forma real. En aquest cas, jo crec que l'agost no és el millor mes per poder fer i treure un real decret. Jo crec que s'hauria d'haver planificat una mica millor i potser haver-ho fet de cara a la primavera, ja quan sabíem que això se podia allargar, i evidentment tot això amb més temps es podia haver portat d'una altra manera.